Des del Internacional pensem que aquest acord és dues coses, il·legal i immoral. Il·legal perquè el que fa bàsicament és legalitzar les devolucions col·lectives, és a dir, el dret a asil, el dret a la protecció internacional s'ha d'avaluar persona per persona, cas a cas, de manera individualitzada. La manera, el mecanisme que estableix aquest acord entre la Unió Europea i Turquia el que fa és fer-ho tot molt ràpid i, per tant, fent possible a aquesta atenció individualitzada i de fet és legalitzar devolucions massives, col·lectives, sense tenir en compte aquest dret a l'asil. I pensem que és immoral perquè bàsicament el que fa és no donar resposta a una obligació que tenen els estats europeus que és justament oferir protecció internacional a les persones que fugen de guerra, de violació, de persecució. La base de l'acord entre la Unió Europea i Turquia justament és considerar-lo un país segur, el que es diu un tercer país segur. Això faria que, segons els, la legislació europea, no s'estaria incorrent en una, en una il·legalitat, perquè això ho permet de la legislació europea, és a dir, transferir refugiats a un país on, on que es considera segur i on poden gestionar el seu asil i la seva protecció. El problema és que moltes ONGs, i no només nosaltres, sinó la mateixa ONU, eh, considera que, la, que Turquia no és un país segur, per molts motius. El primer és que ha fet devolucions en calent. Les devolucions en calent seria agafar una persona no tenir en compte la seva petició d'asil i immediatament tornar-la al país d'on ve. Pensem que un dels principals problemes que té Turquia també és l'agenda de drets humans. És un país que no respecta els drets humans a, a, a gran escala. No? Té problemes, per exemple, amb la minoria kurda, amb, amb un, té un conflicte obert amb el poble kurd des de fa molts anys i, i això segueix. Té problemes de llibertat d'expressió, de llibertat de premsa ha tancat mitjans, ha intervingut mitjans, televisions, diaris... És a dir, és un, és un país que, que presenta molts problemes en quant a, a agenda de drets humans i pensem que bé, que les contrapartides que s'estan oferint en termes de, de diners o en termes geoestratègics per una possible entrada de, la, de Turquia a la Unió Europea és, plantejar, és oblidar aquesta agenda de drets humans i per tant ens preocupar. Les contrapartides de Turquia són bàsicament econòmiques, és a dir, ells reben una sèrie de diners per per gestionar tot aquest flux de refugiats i intentar evitar que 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 aquests refugiats passin a a sòl europeu, no, a terra, a, a territori de la Unió Europea. Uh, però no només, també hi ha unes contrapartides més estratègiques, més geoestratègiques. Turquia fa temps que vol entrar al club de la Unió Europea i, i sembla que una col·laboració en aquest sentit doncs podria obrir algunes de les portes que fins ara estaven estaven tancades en en aquesta línia. El principal problema de tot això que estem veient de tota la crisi dels refugiats és justament el bloqueig de, de les fronteres, no? Els murs, eh, el tancament de les fronteres, que, que el que fa és que no hi hagi pràcticament no existeixin rutes legals ni segures per a les persones refugiades que fugen de les guerres. Eh, això fa que aquestes persones busquin aquestes vies eh, alternatives illegals alimentant, per exemple, les màfies, i perilloses, que acaben molts cops amb, amb la mort d'aquestes persones. El que ha passat és que la Unió Europea són 28 països i no hi ha hagut mai una resposta unitària a, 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 aquest, a aquest problema. És a dir, la resposta sempre ha estat fragmentada, sempre ha estat unilateral, i el que ha passat sobretot, i el, i el que és més preocupant, és que s'han imposat aquells països, eh, no els més poderosos, no els més grans, sinó simplement aquells països que eh, han expressat directament que no volen rebre refugiats. No? Estem parlant d'Hongria, estem parlant de Polònia, estem parlant de la República Txeca, estem parlant de, de molts països, sobretot de l'est, que són els que, els que tenen més a prop el problema, que directament s'han blindat i han dit que aquí no entra ningú. Aquests països són els que han arrossegat, sembla, a la resta de països de la Unió Europea, aquestes posicions tan, tan dures, no? i han trencat, si és que alguna vegada ha existit, el sistema d'asil europeu. No? Juntament amb altres ONGs estem recollint firmes per portar-les a, a, a la Comissió Europea i, i demanar explicacions i sobretot que tirin enrere el, el, el tractat. Per tant, la crida seria que la gent intenti per aquests canals que hem obert les ONGs o les manifestacions, doncs intentar fer pressió política perquè ara és el moment d'intentar fer marxa enrere en aquest acord que, que està vulnerant drets. Si deixem que això es consolidi, realment després serà molt difícil desfer-ho. No? I per tant, ara aquest és el moment màxim de, de treball polític, que és el que estem fent, no neixés com la nostra i altres.